A la dreta per Koundé amb Rafinha amb espai entre línies, avança metre Rafinha, hi ha molt espai, continua Rafinha amb Joao Fèlix entra a l'àrea, el xut de Joao Fèlix, picadinha do Joao, un dels protagonistes de la prèvia, callant boquetes amb una picadinha. El Barça estava collant, el Barça estava sent molt millor que l'Atlètic de Madrid, només faltava el gol i ha aparegut Joao Fèlix, que rep la pilota, veu com surt de la porteria Oblak i picadeta do Joao, gol del Barça, gol do Joao Fèlix per callar boquetes. 30 de la primera part, Barça 1, Atlètic de Madrid 0.